just hem vingut a presentar una proposta per millorar el poble. Després de moltes assemblees va sortir una proposta que nosaltres creiem que és bona i és la de fer un carril bici. Ens hem adonat que al mig del poble hi ha un carrer molt transitat. Aquest carrer es diu carrer Pons Grau. El coneixeu? A l'escola molts nens venen en bici i passar per aquest carrer és molt perillós, ja que és estret i passen molts cotxes. Estaria bé de treure un carril d'aparcaments per poder posar un carril de bicicletes. Hem pensat que una bona solució podria ser de construir un carril bici que anés des de la plaça de Sant Jordi fins a la ronda de Sant Pere, que travessés tot el carrer Pons Grau. Els nens a l'escola, quan van en bici, podrien viatjar tranquils i segurs. Creiem que és una bona idea. Voteu-nos!